El público escolar omplía divendres la Casa de la Cultura per assistir a un dels passes escolars. Al voltant de 400 alumnes des diferents centres de la Pobla ocupaven les cadires de l'auditori. El musical de La Bella i la Bèstia ha estat l'aportació d'Elies Rodrigo Botet a la mostra escènica. Els alumnes d'este centre arribaven enguany amb una obra que Disney ha popularitzat. En las nubes siempre está, nuestra bella es una chica peculiar. La història del príncep, convertit en una bèstia, després de mostrar la seva superficialitat, dona inici a esta obra. La seva condemna serà mostrar que és capaç d'estimar i ser estimat. Amb el fil conductor de La Bella i la Bèstia, els alumnes de l'Institut de Manises han presentat una obra amb una dificultat superior a la d'anys anteriors. Ells han donat veu als diferents passatges de la història. Gràcies, Bella. ¿Qué te parece si te llevo a la taberna y te enseño mis trofeos? Més d'una vintena d'alumnes han participat en la representació de La Bella i la Bèstia. No te lo puedes ni imaginar. Bella. No, por favor, tengo que ayudar a mi padre. Sí, ese viejo loco necesita. ¡Pah!